Vinga, ajustes la posició de cames, entrellaces els dits de les mans, menys índex i polze, els dits polze apunten cap amunt, els dits índex cap avall i col·loques les mans així entrecreuades a la teva falda. Li dones to a l'esquena a la columna, tanques els ulls suaument, com sempre afluixes la cara, la boca, les mandíbules, et regales un somriure i t'observes ara en aquesta actitud asseguda, Siddha Asana. Captada l'actitud, Siddha Asana, connectes amb aquest moviment que també t'ha acompanyat de forma conscient, que és la respiració, a la que afegeixes, com sempre ara, el seu so, i que en diem Ujjayi. Ara et disposes a passejar atenció i Ujjayi per un tram del teu cos que va dels dos narius al punt entre les dues celles quan inhales i del punt entre les dues celles als dos narius quan exhales. I passeges atenció i Ujjayi per aquest petit tram del teu cos que va a l'inhalar dels dos narius al punt entre les dues celles i a l'exhalar del punt entre les dues celles als dos narius. I ara en aquest recorregut, com fem habitualment, incorpores mentalment la vibració del mantra quan puges i vas dels dos narius al punt entre les dues celles, mentalment la vibració So. Pausa, i quan vas del punt entre les dues celles als dos narius, la vibració Ham. Incorpores el mantra Soham, jo soc. Estàs a la posició, estàs en el gest de les mans, estàs en el recorregut, en l'Ujjayi, i ara, a més, quan inhales i vas dels dos narius al punt entre les dues celles, recites mentalment So. Pausa, i quan vas del punt entre les dues celles als dos narius, a l'exhalar, Ham. Pausa i tornes a començar. Incorpores aquest nou element.
3 voltes més en tots aquests elements. Molt bé, deixes la vibració del mantra Soham, deixes l'Ujjayi, estàs a la posició i t'instal·les en un dels dos extrems d'aquest recorregut, que és l'espai frontal entre les dues celles. I observes aquest espai com una pantalla que ara està buida. Estàs a la posició, estàs al gest de les mans, estàs en el punt entre les dues celles i observes aquest espai. Com si hi hagués aquí una pantalla que ara està buida. I ara et proposo projectar sobre aquesta pantalla, com a objecte de concentració, la vibració del mantra que ha estat sonant tota la sessió, que aquest mantra es diu Maha Mrityunjaya Mantra. Maha significa gran, Mrit significa mort, Jaya, que allibera de la mort, mantra. En el sentit, evidentment que el mantra el més important és la pròpia vibració, és una vibració alta, i el seu significat és que el que tu ets immortal. El que mor, el que pereix, el que es deteriora, el que desapareix és el teu cos dens, el que nosaltres diem el cos físic. Però el teu cos subtil, que és, diguéssim, la teva intel·ligència, la teva consciència, la teva ment, i el teu cos causal, que és la causa per la que tu estàs vivint aquesta experiència, això, doncs, en cap cas desapareix. Podríem dir, segons el ioga, transmigra, o sigui que viatja per tot l'univers. I el millor dels casos potser es torna a encarnar doncs, en un altre cos. Jo el recitaré 3 vegades i t'hauràs l'experiència d'observar aquesta vibració, sense esperar res. És una vibració alta i el que fa, en definitiva, és connectar amb el que tu ets, en realitat, que ets més que el teu cos i ets més que aquesta experiència humana. Ets més que un cos amb potes, ets una essència, ets una vibració que està vivint aquesta experiència humana. Vinga, estàs a la posició, estàs a la pantalla frontal. Triambakam yayamahe sugandhim pushtivardhanam urvarukamiva vandhanam mrityor mukshiyamamritat. Om Triambakam yayamahe sugandhim pushtivardhanam urvarukamiva vandhanam mrityor mukshiyamamritat. Om Triambakam yayamahe sugandhim pushtivardhanam urvarukamiva vandhanam mrityor mukshiyamamritat. Om Shanti, Shanti, Shanti.
Observes la pantalla, de nou buida, sense esperar res. Surts de la pantalla frontal, connectes amb l'Ujjayi. Connectes amb aquesta actitud asseguda, Siddha Asana, amb el gest de les mans, Akini Mudra. T'agraeixes haver-te dedicat a aquesta sessió de ioga. Ens agraïm per estar aquí compartint-la. Desfas la posició de les mans, palmells junts, centre del pit, inhales i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat. Namaste.